El Tribunal Superior de Justícia considera que l'Ajuntament no té competències per regular les activitats contemplades a l'ordenança perquè ja existeix una normativa estatal. Una ordenança aprovada el mes de maig de l'any 2014 i a la qual s'oposaren partits polítics i entitats ciutadanes. Abans de prendre qualsevol decisió, l'actual equip de govern demanarà un informe per conèixer l'abast de la sentència i una reunió urgent amb delegació de govern per saber qui s'encarregarà ara de vigilar el botellot, la prostitució i la venda ambulant. Queremos que delegación del gobierno se implique en regular y en actuar a través de la Policía Nacional en temas como la venta ambulante, como el trile, temas que ahora mismo quedan un poco al aire a expensas del informe de los servicios jurídicos. El Bal Laïla també demana responsabilitats polítiques als anteriors gestors. L'actual portaveu dels populars a l'Ajuntament considera que l'ordenança era necessària. Va funcionar, va regular un comportament que necessitaven la seva regulació i era exactament igual una normativa que s'havia fet a SAFEM. En l'actualitat existeixen de 8.000 expedients pendents de resolució. En espera de la decisió que es prengui, els principals afectats diuen que l'ordenança era massa restrictiva. Nos limitamos a un montón de cosas desde que sacaron la ordenanza, no se podía venir con batería y ya ni siquiera importaba el volumen. Se quedaron con nuestros datos personales, que también espero estén correctamente protegidos. En tot cas, segons Ila, no es produirà un buit legal perquè existeixen 23 normatives més que ja regulen aspectes inclosos a l'ordenança cívica.